Una família provinent de Cardedeu amb quatre infants s'instal·la a Tuixent com a primera residència. Encara que feia temps que volien fer un canvi, reconeixen que trobar un habitatge per a 6 persones no ha estat fàcil. A través d'una publicació de Repoblem van trobar una casa a Tuixent que la seva propietària havia decidit posar en lloguer. Al veure la problemàtica que hi ha de despoblament i falta de nens a l'escola, doncs em va semblar correcte doncs, que posar de lloguer la casa amb una família que tingués nens. Després de valorar factors negatius i positius de viure en un poble petit i allunyat de grans ciutats, van decidir fer el pas. Que tot provoca un anada i tornada cap a un lloc i que costa més, no ho tinc tot a 5 minuts. Això és un que més vam veure la diferència. També, vulguis o no, el canvi de temperatura, l'hivern aquí més fred, més... Bueno, va ser... I els pros, bueno, viure més tranquils, viure els nens estan, o sigui, el poder sortir al carrer i anar fer i desfer ells. L'anunci de la casa es va gestionar a través del col·lectiu Reviure les Valls, que després de rebre un gran nombre de sol·licituds, volen animar més veïns i veïnes a posar habitatges buits en lloguer. Per un moment ens vam imaginar l'escola plena, però, bueno, a poc anirem fent. Entenc que amb l'exemple de la Marissa, doncs podem sentar un precedent, que la gent s'animi, que confiï i mica en mica vagi obrint portes, perquè hi ha moltes portes tancades. El col·lectiu segueix en contacte amb més persones interessades en establir-se a Tuixent.